Què va ser abans, el llibre o la rosa? Bona qüestió, però us heu preguntat mai per què regalem roses com a símbol del nostre amor? Agafeu-vos fort perquè hem de saltar fins l'antiga Grècia per parlar d'Afrodita, la deessa de l'amor. Diuen que Afrodita estava bojament enamorada d'Adonis, un noi molt ben plantat que va veure d'hora al seu final quan un porc senglar el va matar d'una embestida. Mentre intentava ajudar el moribund, Afrodita es va clavar una espina de rosa blanca al peu i de la sang que li va sortir de la ferida, la flor va quedar tenyida de color vermell. Després d'aquella fatalitat, la deessa va voler recordar Adonis amb una rosa vermella per sempre més. I com passem d'Afrodita a Sant Jordi? En part, la culpa va ser de Jacopo de Baratze, altrament conegut a casa nostra com a Jaume de Voràgine. El bo d'en Jacopo va ser un frare dominic del segle XIII que ha passat a la història per ser l'autor d'un gran best-seller. Es tracta de la Llegenda Àuria, un recull d'històries de sants que va tenir tant d'èxit com la Bíblia. La Bíblia! I què s'explicava de Sant Jordi a la Llegenda Àuria? Doncs més o menys el que ens ha arribat fins als nostres dies. Un drac ferotge, un poble atemorit, una princesa amb mala sort i un cavaller molt valent. Us sona, oi? Gràcies a la popularitat del llibre i també a les croades, la fama de Sant Jordi com a cavaller que salva princeses es va escampar per tota Europa i més enllà. De fet, se li té devoció a llocs tan dispars com Brasil, Malta, Canadà, Sèrbia, Etiòpia o Anglaterra. I a casa nostra, quan apareix Sant Jordi a Catalunya? La cosa ja venia de lluny, però va ser Pere el Catòlic qui va fundar l'Orde de Sant Jordi d'Alfama, un cos de cavallers que havia de conquerir terres per al rei. Per commemorar el dia de la mort del seu patró, aquest orde va decidir celebrar justes cada 23 d'abril al Born de Barcelona. El cavaller que guanyava s'emportava una joia que entregaria a la dama estimada a canvi d'un petó. Amb els anys, de les joies es va passar a les flors, i potser per aquesta tradició, a partir del segle XV, cada 23 d'abril s'organitzava la Fira de Roses. Ja tenim la rosa dins de la història, però i el llibre, quan carai arriba? L'instigador de regalar llibres durant la Diada de Sant Jordi va ser Vicent Clavel i Andrés, un editor amb ganes de promoure la venda de llibres. El primer intent va ser un 7 d'octubre de 1929 coincidint amb l'exposició internacional, però l'any següent ja es va canviar al 23 d'abril quan el temps era més càlid. Així que si ara us pregunten que què va ser abans, si el llibre o la rosa, ara ja sabeu la resposta. Feliç dia de Sant Jordi a tots i que la lectura us acompanyi. Nota per a curiosos. Cervantes no va morir un 23 d'abril, el novel·lista va finar un 22 d'abril però va ser enterrat l'endemà. Shakespeare sí que va morir un 23 d'abril, però del calendari julià, segons el gregorià, el dramaturg va dir adéu a la vida un 3 de maig. Qui sí que va morir un 23 d'abril va ser Josep Pla, concretament el 23 d'abril de l'any 1981.